tothom. Em dic Joan Vinyes i sóc el director del centre de la residència d'altura d'Olot. L'Institut Religiós de Sant Josep de Girona és una entitat religiosa que l'únic fi que té és el d'ajudar a les persones i ho centra en 4 grans àrees: sanitat, educació, tercera edat i obra social. Això es tradueix a nivell estatal en una sèrie de centres i aquests són 3 clíniques, un centre sociosanitari, 3 residències i 2 col·legis infantils. El que fa referència a l'obra social està representada per multitud de projectes sanitaris, culturals, educatius i d'infraestructures desenvolupats a diversos països del tercer món. Dins d'aquesta estructura es troba la nostra residència, a Olot, que és un centre amb una capacitat per 133 residents. Ofereix tots els serveis que poden demanar a un centre d'aquestes característiques, tant obligatoris com opcionals. I una de les nostres quimeres és procurar oferir un programa divers i integral d'activitats lúdiques i terapèutiques, tant ordinàries com extraordinàries, encarades totes a cobrir les necessitats lúdiques de les persones, però també aprofitar a la vegada per mantenir i optimitzar les funcions cognitives, físiques i les relacions socials. Bona part d'aquestes activitats, tant grupals com individuals, pren importància vital la figura del voluntari o la voluntària. Sense ells no es podrien fer tant en quantitat com en qualitat bona part de les activitats que avui dia estem desenvolupant. Sols queda, doncs, agrair públicament una vegada més la seva dedicació i compromís tant amb els residents com amb el centre com amb l'institut. Jo soc la Lola, soc la terapeuta de la residència d'altura i a més soc la responsable del que és el comitè de voluntariat. Què és el voluntariat? El voluntariat el formen un conjunt de persones que de forma lliure i sense cobrar res a canvi doncs venen a donar un suport a les activitats, a sortides i bàsicament complementen l'equip social del centre. Això què fa? Pues que millora moltíssim la qualitat d'aquest servei, tant sigui en participació dels residents com en qualitat. Qualitat perquè estem orgullosos dels voluntaris que tenim, perquè tenen uns valors i unes actituds d'admirar, sobretot perquè tenen el que és respecte, tenen professionalitat, constància, alegria, no sé, un munt de coses que realment són imprescindibles per poder treballar el dia a dia d'una manera eficaç. Hola, soc la germana Rosa. Jo soy la hermana Elena. Som les coordinadores de la pastoral i també formem part de l'equip dels voluntariats, ajudant a la Loli en totes les tasques que realitzen els voluntaris. Los voluntarios son unas personas que son muy queridas en toda la casa por el trabajo que están haciendo. Conocemos a todos y cada uno, sabemos cómo trabajan, en dónde, y ellos pues se portan con los residentes como si fueran propios de la casa, aunque no son como si fueran trabajando aquí. Nosotras en el voluntariado, pues lo único, no les preguntamos nunca el ingreso, ni qué partidos políticos son, ni qué religión, ni nada, sino que todos son admitidos pues por el ideario que tiene la casa. Ellos lo saben muy bien, que están en una casa religiosa y ellos se comportan como tal, dependiente de todo lo demás. I amb aquest petit homenatge que els fem els volem donar les gràcies d'una manera especial per tota la col·laboració que estan fent en el centre, que per tots nosaltres també és una bona qualitat que dona el centre, per la seva gratuïtat, per el seu servei i per sobretot el dedicar el seu temps lliure a les persones que realment ho necessiten, i que molts d'ells estan sempre molt esperant que vinguin els voluntaris per fer-los alguna visita o per poder-los treure fora, i penso que sense ells moltes activitats tampoc no, sense vosaltres, moltes activitats no es podrien quasi realitzar. Per això també us donem a tots les gràcies. Tenim voluntarios que son por parte del instituto y voluntarios también de la Cruz Roja. Pero en el trabajo no se distinguen. Aquí en casa es como si todos fueran del instituto.
a todos los apreciamos igual, yo creo que vienen con la misma confianza y con el mismo cariño con los residentes y bueno, a todos es de agradecer todo lo que trabajan en la casa. I ara, doncs, us volem presentar una mica la tasca que van realitzant alguns dels nostres voluntaris. Bé, soc Silvestre Oliveres, soc de Besalú i fa 13 anys que estic de voluntari a la residència d'Altures. La meva missió, tothom diu que hi vingui a fer riure i totes aquestes històries, com acabo normalment parlant en sèrio. I tal com us he dit la primera vegada que he actuat, el més important no és el que dic ni el que faig, sinó és aquella carícia, aquest petó que fas amb aquesta gent. Jo crec que es valora més això que pas tot l'altre. Què vens a fer? Cortes. Què vens a fer cada setmana? Bueno, que no he explicat el que vinc a fer cada setmana. S'entén que vens a fer petons i abraçades, però... Però vinc a passar-los doncs algunes excursions, algunes xerrades, etc. Per donar-los una mica de moral. Ets el que més fitxes, setmanalment, cada setmana. Perquè puc. Molt bé. Soc en Cinto, em diuen Cinto, em dic Cinto Pagès, Noguer. Estic aquí per la finalitat que se'm va demanar. Jo soc molt aficionat al cant, a veure si podia ajudar a cantar gent d'aquí, ja grans, i ensenyar-los algunes cançonetes si no les sabien, amb una finalitat que algun dia faran una cosa així de comèdia, un acte d'aquests, i que estiguin una mica preparats. Jo, per la meva part, faig el que puc, i per tant, mira, que un mes de la colla, i ara se m'irà dient quines coses més puc fer, i amb molt de gust estic fent. Busquets Casa de Mont, i des de fa un parell de mesos faig de voluntària aquí a la residència d'Altura. La cosa va ser que jo vaig entrar aquí fent una substitució de maternitat de la psicòloga i bueno, quan es va acabar aquest període em va agradar tant treballar aquí i tractar gent gran que em vaig quedar de voluntària. Ara normalment vinc els dilluns i quan és època de sortir anem al mercat i a l'hivern quan fa fred doncs assagem els pastorets, que és el que estem fent ara. Me llamo Lola, hace, no sé, 9 años más o menos que vengo aquí. Estoy muy contenta porque me agradan los avis y no sé, me encantan. Porque si no te agradan ya no lo haces. Y ahora estoy haciendo el taller de costura, de mitja mes, y no sé, todos están muy contentos y yo también, de ver que todos están aficionados a fer mitja. Y recuerdan mucho los puntos que feien. Bé, yo me siento muy bien. No sé, me dan paz y no sé, me encuentro muy bien. Loli, ¿qué más? No sé, què decirte. Seguiràs molts anys aquí amb nosaltres? Ah, sí, mientras pugui y el cuerpo me diga que sí. De momento no pienso dejar, no. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Com vulguis. Sí. Soc Montserrat Pujol, tinc 71 anys i sempre havia pensat, doncs, quan tingués temps, poder fer una mica d'ajudar. I vaig anar a la Creu Roja i llavors a la Creu Roja em van portar, em van dir aquí. Llavors era l'any que hi havia la Sandra i ja em van presentar l'Angelina i va dir, mira, faràs companyia a l'Angelina perquè ens han demanat que ell encara pot caminar, pot anar a passejar una mica i llavors jo vaig dir, doncs bueno, jo puc dedicar un parell d'hores a la setmana. L'inconvenient és que com que tots dos estem retirats i ens agrada sortir, el meu home poder més que a mi, però jo també, poder molt assídua no ho puc ser. I bueno, i quan puc vinc i quan no puc, ja et dic. I em sento bé perquè em sembla que faig una petita ajuda. Va,
Hola, soc la Paquita Prat i soc auxiliar i sempre m'apunto, deu fer poder cap a 5 anys, que m'apunto a fer tot el que pugui perquè els avis estiguin contents, perquè desconnectin i mira, s'ho passin bé. Doncs mira, fem de tot, de portar-los a passejar, de fer-los tonteries, de cantar, de ballar, s'ho passen pipa i quan hem acabat de ballar i de fer el tonto diuen, ostres, a vosaltres sí que ho veu bé, estan molt contents. Sí? Hola, soc la Carme, tinc 35 anys, no sé si això ho hauria de dir, això a les dones no se'ls hi pregunta. Fa un any més o menys que faig de voluntària i tot va ser perquè vaig estar fent una substitució aquí a aquesta casa tan maca i vaig veure que la feina dels voluntaris era molt important i em vaig tirar de cap. Vinc els dilluns a fer costura i m'encanta. Gràcies. Soc Dolors Cos, faig de voluntària, fa cap a 11 anys que em faig de Creu Roja i fem coses, diguéssim, cara a la gent social, diguéssim, per exemple, fer els Reis i anar a buscar joguers per la mainada, fer les postals de Nadal, moltes coses a Creu Roja, es fan moltes coses, sempre que puc hi vaig. Després també ja fa 6 anys o així que vaig al Montsecopa. Al Montsecopa hi anem un dia a la setmana, vaig a portar amb una senyora amb cadira de rodes. Sempre que me venen me diuen que vagi amb algun lloc on veig, per exemple, acompanyar-los a buscar castanyes o fan alguna festa, doncs jo també hi vaig perquè és una cosa que m'agrada molt. Després també vinc a Altura. A Altura també sempre que puc miro d'anar-hi, perquè la veritat és que també faig igual, si me diuen per anar a passejar amb la gent gran quan ells surten, doncs jo també hi vaig amb ells. És una cosa que m'ha agradat sempre molt, la gent gran sobretot m'entusiasmen, m'agrada molt i molt. He fet de voluntari amb gent així en casa, en pisos, diguéssim, he estat bastants anys amb una senyora de 7 anys amb una senyora, em vaig estar 2 o 3 amb una altra, fins que pobreta es va morir, però vull dir que sempre m'ha agradat molt, molt i molt, la gent gran, perquè et donen una estacela que et donen energia, perquè quan surts de casa seu la veritat és que surts molt contenta, perquè veus que és molt gratificant i és molt bonic i m'agrada molt. O sigui que jo, sincerament, m'agradaria molt que la gent es conscienciessin i que molta gent que estan, diguéssim així, que no treballen, que estan jubilats, doncs la veritat, m'agradaria molt i molt que s'ho pensessin i fessin alguna feineta així, que és molt maco i molt gratificant. Bones! Hola! Em dic David, em dic Hailey. Bueno, amb ell en realitat li diuen Raquel aquí a la residència Altura perquè té un nom molt difícil de pronunciar. Nosaltres portem el coro de la residència. Bueno, un cop a la setmana fem que els nostres avis s'ho passin de conya. Ben divertit. I cantem tota mena de cançons i després ara estem preparant, per exemple, per anar a Sant Joan a cantar. I es tracta d'això, de passar-nos-ho bé i nosaltres també ens ho passem bé i aprenem molt dels nostres avis. Em dic Esther, fa uns anys que faig voluntariat. Vaig començar amb una senyora a passejar-la perquè m'ho va dir la Maria Àngels per fer voluntariat i jo em vaig presentar i em van dir molt bé i aquella senyora, esclar, se me va morir pobreta ja un temps i llavors vaig amb l'Albert ara que no volia sortir de cap manera i vam anar amb la Lola i vam dir portarà a passeig aquesta senyora i ell que no, Loli? I ara m'espero una hora abans ja. Escolta, m'està content i jo també, perquè anem a fer el vol, ella està content, n'és sort, pobret, no sent gaire res, però ens entenem bé, perquè no entenem res. Però tu passes bé. Molt bé, i ell també, Soc Rosi Oliveres, tinc 65 anys i fa 2 anys que estic de voluntària. Vaig tenir el meu pare a la residència durant 3 anys i l'acompanyava a totes les sortides i tot això, amb aquest ambient, em va agradar molt. I llavors, quan va morir el meu pare, vaig preguntar si me'l volien de voluntari i em van dir que sí. Jo vaig ajudar l'Agnès el dijous de 4 a 6, fem treballs manuals i el que convingui. I les sortides, si puc, també col·laboro. I estic molt contenta d'estar-hi. A més del dia d'allò, també faig moltes entrades i sortides sempre a Altura, a veure gent i així. Ya está, que esta es la meva casa. Hola, soy Teresa, llevo varios años haciendo de voluntariado. Yo creo que acerté perfectamente cuando me dijeron en la Cruz Roja que si quería acompañar a los ancianos, de verdad que es que acerté, porque me encuentro realizada, cuando los veo sonreír es que me encanta, me encanta. ¿Y qué pasa? Los acompaño, paseamos y eso hacemos labores, en fin, todo lo que puedo colaboro i me gusta moltíssim. Bueno, me dic Natàlia Vallmajor, tinc 81 anys
fa 12 anys que vaig començar a Altura de voluntària. Allà han passat moltes de malaltes i moltes, que fins que es morien els anava acompanyant. D'allà vaig anar a l'edat Teresa, és a dir, que ara vaig a totes les residències, perquè hi ha familiars de part de la meva mare i un per l'altre vine, i m'he quedat enganxada i m'agrada molt, No me deixaria per res del món, Mentre es pugui iré fent, fins que no pugui. I per molt de gaires anys que faig voluntariat, des de la mort del meu marit, fa 5 anys, que va morir a la residència d'Altura, i com que aquell ambient m'agradava, no en el sentit trist, sinó en el sentit que pots ajudar molt i pots col·laborar. I l'hermana Isabel me va demanar ja si volia col·laborar, i vaig dir que sí. Acompanyava amb un senyor, sortim a passejar una horeta, ara aquest senyor està malament de les cames i em faig companyia amb una senyora, que sembla que li agrada molt i molt perquè ella és de Sant Privat de Bas. Jo havia estat de mestre molts anys al Mallol. I esclar, com que Mallol i Sant Privat de Bas, allà mateix parlem de les cases i de les famílies d'allà, i com que ella les coneix i jo també, doncs tenim una llarga conversa i ho passem molt bé. Li agrada molt que li faci carícies i que li faci petons i està molt contenta quan em veu, em sembla a mi que està molt contenta. I ja està. No tornis a repetir el nom, perquè em sembla que l'he tallat, el nom. El nom, Conxita Garcia. Ara tinc 61, però tothom diu que semblo 60 i mig. M'he apuntat a voluntari quan vaig prejubilar, perquè tenia temps lliure i volia una mica col·laborar amb aquesta societat que sigui una mica millor. I estic molt bé, vaig ajudar a fer el bingo, acompanyo un senyor, vaig a buscar llibres, col·laboro amb les sortides i bueno, continuo perquè en principi m'omple i després per la simpatia i carinyo de les noies que porten tot aquest equip. Jo em dic Assumpción, Cunell Calís i visc aquí a Olot i vinc aquí a la residència d'Altura, feta voluntària, aquí a la del Rosari i ajudar els malalts. M'agrada molt. Empezar de voluntaria fue porque yo desde pequeña, desde que tenía 5 años, como éramos 7 hermanos, pues me dejaban a veces con mi abuela, que estaba ciega y sorda. Entonces desde ahí pues para mí ha sido pues muy normal. Me iba a mi casa, ella vivía en el campo, iba con ellos y conforme me he ido siendo mayor, mi hermana mayor y yo, pues cuidábamos de ellos siempre, hasta que se murieron. Y, o sea, íbamos al colegio y nos quedábamos, luego limpiábamos la casa, fregábamos los platos, lo hacíamos todo. Y entonces pues a mí ahora no me cuesta ningún trabajo estar con ellos. Pues es una experiencia que he tenido desde pequeña y mis padres me han enseñado en que los hábitos hay que respetarlos en todo. Y entonces para mí es un placer. Com a dic l'Ester, jo vaig començar el voluntariat quan treballava amb una iaia de Montagut que coneixia una amiga de la residència d'Altura. Em vaig anar a Altura i aquesta iaia me va dir, jo li vaig preguntar si aquí em feien, va dir que sí, i dic, doncs jo m'agradaria fer això, diu, vés a parlar amb l'Agnès i la Loli. I a partir d'aquí ara farà un any i mig, em sembla, o poder més, i soc voluntària, feia voluntària. El dilluns anem a mercat, per Sant Jordi muntem, la Fira de Sant Lluc, i a passejar. M'agrada molt. I cultura, de sortiu? Per la festa. I m'agrada molt perquè veig que disfruta molt, se paren xerrant amb la gent i quan veus que porten tants anys que no es veien i això m'emociona molt. Molta sèria, la cosa. La veritat és que jo havia treballat a Altura 14 anys. Em dic Maria Àngels Comte Puigdemont. Tinc ja uns quants anys. Em vaig jubilar, avui ja podeu comptar més o menys quants n'hi. I jo m'agradava molt aquesta feina i això de quedar-me una mica així fent voluntariat ha estat una manera d'allargar la feina. Passejo com una senyora, també vaig a fer el boig amb en Silvestre, comèdies. Per cert, hi ha una senyora, ja us diré qui és, la mare del doctor Obrador, que només li ha quedat que jo faig de bruixa. Perquè quan me veu, me crida i em diu, quan vindràs a fer de bruixa? I jo, la veritat és que he fet de tot, de caganera, de la trinca, de castanyera, d'àngel, de dimoni. La bruixa, aquesta senyora només se recorda de la bruixa. I te don
te sents molt realitzada, te dona una satisfacció perquè, per exemple, la Carme, al principi que la treia, sempre estava molt trista i ara riem molt. Hi ha un senyor que ens persegueix amb la cadira d'arròs i jo li dic, no li expliquis a les àvies que hem lligat, que no ens deixaran sortir, i riem molt, riem tant que a vegades diu que has d'agafar mal de coll de riure i això és el més important, no? Ja filma això? Sí. Ja filma? Sí. Bueno, jo soc l'Agnès, soc la dinamitzadora del centre i us conec a tots i sé la gran tasca que feu perquè, bueno, estic al darrere muntant moltes coses i sense vosaltres i les vostres mans i els vostres caps seria impossible, no? No només mans i caps, sinó com en deia en Silvestre, no? Que també hi ha el cor, aquells, a més d'aquell dia poder sortir i disfrutar, doncs estan tota la següent setmana pensant que han sortit, ja han vist la fira o han vist les roses, vull dir que és una feina que no es pot pagar amb diners. Moltes gràcies. No. Soc l'Hermana Benigna, soc la superiora de Santa Maria del Tura. Us vull parlar una mica a vosaltres voluntaris. Jo sabeu que soc d'una comunitat i normalment tinc de parlar en nombre d'una comunitat religiosa. Bueno, pues yo en nombre mío y en nombre de tota la comunitat us vull donar les gràcies per el treball que feu. En primer lloc vull donar les gràcies a les responsables que ho preparen tan bé, aquestes sortides, aquests tallers, i a vosaltres us dic moltes gràcies perquè ho feu molt bé. Que una altra cosa us vull dir, que us animeu, que feu de voluntaris, que és una tasca molt maca, eso de poder ajudar a la gent, de poder-le acompanyar, de poder-le donar-le la mà. Què més podeu fer vosaltres a unes persones que no se poden valer per ells? Bueno, pues jo us animo i us dic endavant. També us dic que, clar, vosaltres sabeu que esteu en una residència i la residència té unes línies molt maques a seguir, que les línies que té l'institut, que les tenen els treballadors, les tenim la comunitat, les tiene tothom. Pues a mi m'agrada que també vosaltres sigueu aquestes línies. Aquestes línies què són? Pues el respecte, el carinyo, la cercania als residents. I això jo vull. Jo sé que heu fet i que ho fareu. I us dic que ho fareu endavant. Així que us felicito. I us dic una vegada més, endavant. Sou voluntaris, que és una tasca molt maca. És una tasca que se fa voluntàriament, per això se diu voluntàriament, però que és molt maca, és ajudar. I ajudar és aliviar, us dic en castellà perquè en català no me surt, és aliviar el dolor i sembreu la pau en cada un d'aquests residents que teniu al vostre costat. I que sigueu molt felices en aquest treball que heu fet, i que ho fareu, i que ho feu. Endavant! Ja està, segur. M'estàs gravant, Que ets dolenta. No sé si vols afegir alguna cosa. És que no sé què afegir, que m'agrada molt treballar amb gent gran, que sempre sospitava que m'agradaria, de fet era el que volia fer jo
quan vaig acabar la carrera, però per circumstàncies de la vida em vaig dedicar a la mainada i per fi vaig poder fer el que sempre havia volgut. Va, prou. Soy la hermana Elena, soy de la... ¡Ay, qué guay! Sí, sí, va. Hola a tothom. L'Institut de Religioses de Sant Josep